Avui us explicarem un conte que parla d'una tortuga molt sàvia. Però abans d'endinsar-nos en aquesta història fascinant, parlem una mica sobre el simbolisme de les tortugues. Les tortugues han estat presents en la cultura i la mitologia de diverses civilitzacions durant segles. Però què representen exactament les tortugues? Tenen un simbolisme molt ric i variat i apareixen en cultures d'arreu del món. Són conegudes per la seva vida llarga. En moltes cultures simbolitzen la longevitat, la immortalitat i la saviesa que ve amb l'edat. A la Xina, les tortugues són considerades un dels quatre animals sagrats i són associades amb la longevitat i la força duradora. La tortuga alhora es mou lentament, però amb determinació, i aquesta característica la converteix en un símbol de paciència, perseverança i la idea que els esforços constants donen fruits al llarg del temps. La closca de la tortuga, que la protegeix dels perills, simbolitza la protecció i la seguretat. En moltes cultures, la closca també és vista com un microcosmos de l'univers, amb la seva estructura complexa que representa el cel i la terra. A causa de la seva longevitat i el seu comportament tranquil i contemplatiu, les tortugues són sovint associades amb la saviesa i el coneixement profund. Són vistes com guies espirituals en diverses tradicions. En la mitologia nativa americana, particularment entre els pobles iroquesos, existeix la llegenda de la terra sobre la tortuga, on el món és sostingut sobre el llom d'una gran tortuga. Aquesta imatge simbolitza la creació, la fertilitat i la fundació de la terra. Les tortugues representen l'equilibri entre aquest cel i aquesta terra, així com l'harmonia amb la natura. Això es veu reflectit en moltes cultures que les consideren un pont entre el món físic i el món espiritual. Les tortugues han sobreviscut des de temps prehistòrics, adaptant-se a diferents ambients i condicions. Aquesta capacitat de resistència i adaptabilitat és una lliçó important pels humans sobre com enfrontar i superar els desafiaments. Tal com ja hem dit, en la cultura xinesa, la tortuga és símbol de longevitat, força i resiliència. La seva closca és vista com aquesta representació del cel i la terra, fent d'ella un símbol de l'univers en harmonia. En la mitologia hindú, el déu Vishnu pren la forma d'una tortuga, Kurma, per sostenir el món durant el procés de la creació. Això simbolitza estabilitat i protecció divina. En la cultura japonesa, la tortuga, Kame, és un símbol de longevitat, felicitat i bona sort. Es creu que porta saviesa i bons auguris a aquells que la troben. Entre els nadius americans, com ja hem dit també, la tortuga és un símbol de creació, fertilitat i sostenibilitat. Les llegendes parlen de la tortuga que sosté la terra en el seu llom, representant la fundació de la vida i l'equilibri del món. I per últim, a la literatura contemporània, la tortuga sovint simbolitza la calma, la reflexió i la perseverança. A través de la seva vida llarga i el seu ritme pausat, ens ensenya la importància de la paciència i la constància. Aquest simbolisme variat fa que les tortugues siguin venerades i respectades en moltes cultures d'arreu del món, oferint valuoses lliçons sobre la paciència, la saviesa, l'equilibri i la resiliència. El conte més conegut sobre tortugues és, sens dubte, la llebre i la tortuga, de les faules d'Isop. Isop va ser un fabulista de l'antiga Grècia, conegut per les seves faules morals que han estat transmeses al llarg dels segles. Recordarem, abans d'explicar el conte d'avui, una breu sinopsi de la faula de la llebre i la tortuga. Hi havia una vegada una llebre que es burlava constantment d'una tortuga per la seva lentitud. Cansada de les burles, la tortuga va desafiar la llebre a una cursa. La llebre, segura de la seva victòria,
va acceptar el desafiament amb entusiasme. El dia de la cursa, tots dos van començar junts. La llebre, confiant en la seva rapidesa, va avançar ràpidament deixant la tortuga molt enrere. Tan segura estava de la seva victòria que va decidir fer una migdiada al costat del camí. Mentrestant, la tortuga va continuar avançant, lentament, però sense parar. Quan la llebre es va despertar, va veure amb sorpresa que la tortuga estava a punt d'arribar a la meta. Tot i que va córrer tan ràpid com va poder, no va aconseguir atrapar la tortuga, que va guanyar la cursa amb perseverança i constància. La moral de la faula és que la constància i la determinació poden superar l'orgull i l'excés de confiança. També ens recorda que subestimar els altres pot portar a resultats inesperats. Així, aquesta faula ens ensenya valors tan importants com la perseverança, la paciència i la humilitat. És una lliçó atemporal que és rellevant tant per nens com per adults. La faula de la llebre i la tortuga ha estat adaptada a nombrosos llibres, per nens, per pel·lícules, programes de televisió i altres formes de mitjans. La seva popularitat continua a través de generacions i és una de les faules més conegudes arreu del món. El conte ha estat referenciat en diverses formes de cultura popular, incloent-hi la literatura, el cinema i la música, consolidant la seva posició com una història moral fonamental. Aquesta faula clàssica destaca per la seva senzillesa i la profunditat del seu missatge, fent-lo una de les històries més memorables i significatives sobre tortugues. Tot i així, el motiu del vídeo d'avui és explicar-vos un conte que no és gens conegut i que ens parla també d'aquests éssers, d'aquestes tortugues. I així voldria fer homenatge a una tortuga que hem estat cuidant, que vam trobar apartada del seu hàbitat, es pot dir que acabada de néixer i plena de pols. La dimensió que feia era ben bé el tap d'un setrill petit. I amb el temps, aquesta tortuga, que va trigar 2 mesos a menjar perquè estava d'alguna manera en una mica de procés d'hibernació o de fruit d'haver-se espantat o perquè la vam trobar en un octubre, doncs vam aconseguir que mengés, se li van intentar donar doncs, les condicions òptimes perquè no perdés la vida, perquè hagués estat doncs, atropellada per un cotxe de la carretera on la vam trobar. I gràcies a Déu doncs, la tortuga doncs, s'ha anat fent forta, s'ha anat fent gran, i ara que té una dimensió que ja no pot ser doncs, menjada per altres peixos o que ha guanyat doncs, en resistència, en aquesta resiliència, que és una característica tan destacada de les tortugues, doncs, després doncs, de 4 anys i 9 mesos l'hem tornat al seu hàbitat natural, que és precisament doncs, el riu Anoia, en el seu pas doncs, per la localitat de Martorell, que és molt a prop d'allà on es va trobar, i avui hem tingut el goig doncs, de poder-la alliberar i poder veure com desplegava les seves aletes i tenia la llibertat que tant es mereixia. Doncs amb tots vosaltres esperem que gaudiu doncs, d'aquest conte, que per nosaltres doncs, és un homenatge en aquesta tortuga que ens ha acompanyat aquests anys i que hem vist no néixer però gairebé i créixer i fer-se forta, i hem pogut desaferrar-nos d'ella i deixar-la en llibertat i que desplegui doncs, tot el seu potencial. Des d'aquí li desitgem molta sort i li dediquem aquest conte. Amb aquesta riquesa simbòlica en ment, us convidem a escoltar la història de la nostra protagonista, una tortuga sàvia anomenada Ili. Esperem que aquest conte no només us captivi, sinó que també us deixi una valuosa lliçó de vida. Ara, sense més preàmbuls, endinsem-nos en la història de la tortuga sàvia i el mar del temps.
Hi havia una vegada, en una illa remota, una tortuga sàvia anomenada Ili. Aquesta tortuga tenia més de 100 anys i era coneguda per la seva saviesa i tranquil·litat. Els habitants de l'illa sovint anaven a buscar consell amb ella. Un dia, un jove cranc, inquiet i ambiciós, va anar a veure Ili. «Vull ser el més ràpid de l'oceà», li va dir. «Com puc aconseguir-ho?» Ili va somriure amb calma i va respondre. «Per què vols ser el més ràpid, petit cranc?» El cranc va replicar. «Perquè vull ser admirat i respectat per tots». La tortuga, amb els ulls brillants d'experiència, va suggerir. «Abans de començar la teva carrera, acompanya'm en un viatge. T'ensenyaré alguna cosa». Així, Ili i el cranc van començar a recórrer l'illa. Van travessar boscos, van pujar muntanyes i creuar rius. Durant el viatge, el cranc observava com Ili prenia el seu temps per ajudar altres animals, gaudir de la natura i reflexionar sobre la vida. Un dia, mentre estaven asseguts vora la mar, el cranc, ara cansat però més savi, va preguntar: «Per què hem fet aquest llarg viatge, Ili?» La tortuga va respondre amb serenitat: «Has après alguna cosa en aquest viatge?» El cranc va reflexionar i es va adonar que havia après molt més del que s'esperava. I ha après a apreciar el moment, a ser pacient i a valorar la saviesa que es guanya amb el temps. Ili va somriure i va dir: «Veus? No es tracta de ser el més ràpid, es tracta de viure amb sentit, de ser pacient i de trobar la pau en cada passa del camí». El cranc, ara amb una nova perspectiva, va decidir que no necessitava ser el més ràpid per ser feliç. Va començar a viure la seva vida amb més calma, ajudant els altres i gaudint del moment present. A Ili, la tortuga sàvia, va continuar vivint en la seva illa, aconsellant i guiant aquells que estaven disposats a aprendre. La moral del conte és que la veritable saviesa i felicitat no es troben en la rapidesa o en l'admiració dels altres, sinó en la capacitat de viure amb paciència, ajudant els altres i gaudint de cada moment. Esperem que aquesta història us hagi inspirat a reflexionar sobre la importància de viure amb calma i saviesa. Recordeu que la vida no és una cursa, sinó un viatge ple de moments per gaudir i aprendre. Fins una altra. Mira, mira. Guaita, guaita. Molt bé, menuda. Molt bé, Cuca. Ella sap com ho ha de fer. Ai, que bé, reina. Que bé, ets lliure. Ets lliure, carinyo. Bonica. Ai, senyor. Que guapa. La princesa, que ens mires. Que ens mires, adéu, carinyo, que siguis molt feliç. Cuca? Que trobis menjar, que visquis molts anys. A dir adéu, oi? Que sí. Sí.
Ai, senyor, ni la veig. L'he perduda. No sempre és la... Jo crec que és per allà, on fa les... Les bombolletes. Les bombolletes. No? Ai, sí, goita-la. Està allà. Perquè no sé si va anar cap aquí o no va anar cap allà. M'ha fet molta gràcia quan s'ha posat aquí. Em sembla que ens digués que adéu. Mirés, sí, sí. De la seva manera s'ha acomiadat, també. Que sí? Això em sembla així, sí, sí. I ara ja no sabem com para, eh?